voldria que aquest poema no morís. Soc Josep Alemany. Després d'un temps de formació musical i de molt de treball, comença a gestar-se el que és un nou projecte que tracta de la musicació del poemari de Ramon Guillem. Per a l'ocasió he fet una selecció de poemes. He intentat que apareguera un de cada llibre editat. Un treball que compta amb Pau Seguí com a productor musical i arranjador. Compradones. Tindrà la formació d'un bateria, un pianista, un contrabaix, veu i algun instrument solista. Tenim pensat entrar a gravar en la tardor del 2016 per a que el disc veja la llum al 2017. Té una forta càrrega jazzística, però també té elements d'altres músiques com la música tradicional o músiques del món, que també han format part del que és la meva vida musical i que ha sigut inevitable de fugir d'elles. Són gairebé les... Després d'escoltar-ho, vam tenir ganes d'escoltar el disc ja acabat, i aquesta barreja entre música tradicional i sobretot el component de jazz que has dit, era una cosa molt interessant que jo he escoltat poc. Sempre he considerat que el ritme de la música i el ritme de la poesia, encara que ho consideren alguns més junt, està prou separat. I en aquest sentit, mirant des d'aquest punt de vista que són dos mons, diguem-ne, tan aparentment diferents, m'atrau tant veure-los junts i escoltar-los. Tinc molt d'interès en sentir el teu disc, esclar.